Començar el curs és com començar l'any. Ens proposem fer les coses millor que mai ara que estrenem etapa. Doncs, tercer consell per aconseguir una tornada a la vida quotidiana que ens permeti estar encara millor. És qüestió de dissenyar un temps per jugar. Què vull dir amb això? Mireu, potser en tenim poc, però el temps lliure que tenim ens pertany a nosaltres i a ningú més. Cal ampliar al màxim les franges de temps sense obligacions. Sí, és cert, hem de fer moltes coses, però també és veritat que, si ho pensem bé, de vegades banyem nens nets. I potser l'estona del bany la podem alliberar algun dia per poder fer una altra cosa. És bo que dediquem, encara que siguin 20 minuts al dia, a jugar amb els nostres fills, sense mòbils que ens interrompin, gaudint plenament del joc. Per gaudir del joc és important que fem alguna cosa que a nosaltres també ens agradi, si no, el temps de jugar se'ns farà llarg i no ens quedaran ganes de tornar-hi l'endemà. Hem de pensar que jugar junts és la millor manera de sembrar records inesborrables de felicitat compartida per quan els nostres fills siguin grans. L'estona de joc pot ser curta, si és intensa i plaent. Després de jugar podem anar a fer el sopar. Hauran estat 20 minuts, però 20 minuts de complicitat que alimenten el vincle i que ens fan les coses més fàcils en altres moments. I què passa si ja són més grans i no tenen ganes de jugar amb nosaltres o senzillament no podem compartir els seus jocs? Encara hi ha una cosa que podem fer en aquest sentit. Compartir un petit temps d'oci, per exemple, asseguts al sofà després de sopar, encara que sigui mirant la televisió i compartint la nostra visió d'allò que hi passa. Qualsevol estona de relax en què nosaltres no haguem de tenir cura dels nostres fills ni ens dediquem a la nostra obligació i ells a la seva, sinó que ens ho passem bé junts, serà interessant de cara a enfortir vincles, cosa molt interessant per més endavant.